La ciutat ha resistit força bé. És una ciutat que el sector turístic, de la mateixa forma que durant la crisi, doncs va ser un sector punter i que va mantenir la resiliència de la ciutat des del punt de vista econòmic, i per tant també una vegada més la ciutat ha sigut capaç de recuperar-se. Barcelona, que és una ciutat de per si capacitat de resistència, doncs pugui superar amb èxit aquesta situació i ens permeti doncs mantenir doncs aquest nivell d'atracció i sobretot garantir als nostres turistes, que aquells que volen visitar la ciutat de Barcelona, que ho puguin fer doncs amb totes les millors condicions.